Hola, soc na Lucy. Hola, soc en Xavi. Hola, soc na Sílvia. Vam a contar un conte a la gran festa. Una vegada havia una família que volien fer una festa i no sabien qui convidar. I la filla va dir a sa mamà, podem convidar a les meves amigues? Va dir sí. I van venir les amigues i després A la festa, a la festa la la filla filla havia posat la música molt alta i el pare i el pare i la mare no les va agradar. I després el pare li va dir a la filla pots posar la música un poc més baixa i va posar la música un poc més baixa i el pare li va dar les gràcies. I varen ballar tots, el pare, el mare, la filla, el cap, i les amigues i el tio. i després I després varen ballar tarta. I després havien posat una pinyata i tenia corda. i tothom estava molt content. I després tots tenien molta son i se varen dormir i varen dormir molt bé. Conte contat, ja s'ha acabat.